fins aviat. Quina red de nou. Continuem. L'associació Amics de Tilloli torna a organitzar un any més el concert benèfic a favor de les dones que viuen sense recursos a aquesta localitat índia. La Torre de Canyamel, a Capdepera, va ser ahir vespre l'escenari de la cita musical solidària. L'associació ja du 10 anys dignificant la vida marginal de les habitants de la població índia. Després del concert, prop d'un centenar d'assistents van compartir una pamboliada. Amb la recaptació de l'acte es donarà formació bàsica i universitària a les joves de Tilloli. I ens acomiadam.